Torre Cal Moliner, plaça Major 41 amb el carrer d'Isaac Peral. La torre, a la plaça Major, data de mitjans del segle XVI. Estava adossada a la masia de Cal Moliner, que era també coneguda com Can Jovany o Hostal Gran, i va ser enderrocada a la dècada de 1960. El perímetre exterior és quasi quadrat i consta de 5 nivells. La planta baixa és independent de les altres. Hi destaquen les dues portes d'accés al primer pis, una situada al costat sud i l'altra tapiada a l'oest, que potser era l'original, i una finestra trilobulada situada al costat est. Les cantonades i finestres de la torre estan fetes amb maçoneria de pedra rogenca, típica de la zona del Garraf, com la que s'observa a la resta de les torres de la localitat. La torre té una superfície de 22 metres quadrats, amb gairebé 5 metres per costat, i una alçada aproximada d'entre 13 i 14 metres. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels, Costa Barcelona.